La Festa Major de Vandellòs es celebra en honor a Sant Cosme i Sant Damià. Per això, dins del programa de festes, sempre hi ha un espai per la missa solemne en honor als patrons. S'ha realitzat divendres a la capella parroquial de Sant Andreu a les 12 del migdia. La missa ha estat celebrada per mossèn Josep Lluís Serrano i concelebrada pels capellans de l'Arxiprestat. La missa també ha estat acompanyada per un cor. La celebració ha comptat amb la presència de les autoritats municipals, de la pubilla i de missales del poble i de molts veïns del municipi.